Avui al Vallès Educa iniciarem el programa d'avui a Terrassa per conèixer el projecte educatiu Enfaixa't, que impulsa la colla Minyons i que té com a objectiu apropar el món casteller als instituts de la seva ciutat. Iniciem el programa d'avui apropant-nos al local de la colla castellera Minyons de Terrassa per veure l'assaig final del projecte Enfaixa't. Aquest projecte, impulsat per l'Ajuntament, fomenta la creació de petites colles a 5 instituts de la ciutat per tal que els joves de secundària facin una primera aproximació al món casteller. El projecte en el que nosaltres estem participant i que hem desenvolupat ara es diu el projecte Enfaixa't i consisteix en agafar diversos instituts de Terrassa i els nens des de primer d'ESO fins a batxillerat, cicles formatius, doncs ensenyar-los el que són els castells, transmetre els seus valors. És un projecte que es tracta de portar tot el món casteller als instituts i que la canalla més petita, des de primer d'ESO fins a arribar a cicles superiors, doncs coneixin els valors que aporta el món casteller. El que fan cada edició és que es posen en contacte amb nosaltres fem la difusió, expliquem a totes les aules de l'institut que hi ha aquesta possibilitat i els nanos que estan interessats s'apunten i comencem a fer el projecte. És ficar un parell de monitors de Minyons a cada centre i fer unes 10-12 sessions d'assaig, que una sessió seria un dimecres de 5 i mig a 7, per exemple, i allà desenvolupes tot el que són la tècnica, la pràctica i la teòrica, vaja, tot. Nosaltres, a través d'aquest projecte, estem treballant actualment amb 5 instituts i allà cada setmana estem fent una sèrie d'assajos amb els nens i després fem uns assajos conjuntos com els que hem fet aquesta tarda, on tots els nens arriben a conèixer entre ells i és aquí on veritablement es veu la feina que està feta a cada un dels instituts. El fet de portar la tradició castellera als centres educatius fa que s'hi puguin acostar tant els alumnes que ja ho coneixien o hi participaven com aquells alumnes pels qui els castells són una cosa llunyana. Hi ha bastanta diferència amb els nens. N'hi ha molts nens que sí que coneixen els castells o que ja els han vist, ja ho han provat. No és el primer any que fem aquest projecte, en portem ja alguna altra edició. I hi ha molts nens que sí que venen i ja, quan ens veuen arribar a les escoles a fer les xerrades classe per classe, ja saben a què venim i tenen ganes d'apuntar-s'hi tot. I van venir i van fer una demostració del que era un castell i com es muntava una torre i van fer una mena de pràctiques. I va haver molta gent que no la coneixia, no coneixia aquesta activitat, és veritat. I de fet, molta gent que no la coneixia li va agradar i es va apuntar. L'alumne o el participant que està activament dintre d'aquest projecte, sí, és veritat que potser ve amb una certa desconeixença sobre què és el món casteller i que es tracta de pujar uns sobre els altres. I primer de tot hem de treballar això, que és una cosa planificada, que té el seu rerefons i que hi ha gent que ha estat treballant molt amb això. Pel mig i clarem del peu a la faixa, just al mig. L'esforç, el valor, la confiança en un mateix i en el company i el treball en equip són alguns dels valors que estan molt lligats a fer un castell. El projecte Enfaixa't de Terrassa té com a objectiu aconseguir transmetre tota aquesta sèrie de valors ajudant a la feina que ja fan els instituts en el seu dia a dia. També s'intenta potenciar sobretot molt els valors que transmeten els castells. La força que necessites, l'equilibri, el valor, el seny, però sobretot la cooperació entre tots, el treball en equip, el dir, ostres, no em ficaré al costat d'aquest perquè aquest no em cau bé, no sé què, no. Aquí no hi ha ni enemics ni res, aquí tots treballem per una i intentem fer-ho el millor que ens surti, vaja. Aquest projecte està molt encaminat a això, que els nens aprenguin que entre tots podem arribar a fer coses increïbles, que no només un sol arribarà a un objectiu, sinó que amb l'ajuda i amb la confiança dels teus companys i dels que t'envolten pots arribar a fer grans castells, pensar sempre, visualitzar, aprendre que els nens visualitzin el que estan fent amb el castell. És un treball molt de visualització, d'agafar autoconfiança i més confiança sobretot amb els teus companys. Com a centre, nosaltres creiem fermament que la formació de les persones no ha de ser només única i exclusivament la que podem nosaltres impartir o donar, que és, jo diria, la part més petita, sinó que és dins de la societat
que hem d'aconseguir que aquesta formació sigui real. Força, decidida, com més decidida millor ho faràs. Un altre vessant del projecte és donar a conèixer i promocionar la cultura popular als joves de Terrassa. A més, Enfaixa't ajuda a que els Minyons, una de les colles més potents a Catalunya, s'obri a la ciutadania i es promocioni en una ciutat que sovint no coneix l'èxit de la colla castellera del seu propi municipi. Aquí a Terrassa som una colla molt coneguda mundialment i a Catalunya, a nivell de Catalunya, estatal, el que vulguis dir-hi, però a nivell de Terrassa nosaltres sempre ens hem queixat de que, tot i ser una colla tan coneguda, hi ha molta gent que té desconeixença de lo que són els castells o de qui som els Minyons, i això, òbviament, es potencia des de les bases, des de l'infància. Nosaltres també intentem portar tot aquest tema, que és la cultura popular, i a partir dels castells també que coneguin també altres tipus de cultura popular, per exemple els diables o els bastons, els gegants, anar a conèixer aquest món de la cultura popular, que és un món molt ampli, i els castells també formen part d'això. Doncs d'aquí donar un punt de partida a tots els nens que coneguin tota aquesta cultura popular. Des del primer moment que ens van comunicar van creure que seria molt interessant. Bueno, en principi hem de dir que nosaltres com a institut estem absolutament oberts a qualsevol iniciativa que vingui de l'àmbit social del nostre entorn. Llavors estem a totes i si és un tema de cultural propi d'aquí de la nostra zona, a més, doncs millor que millor. Ens ajuntem ara al mig i fem tots proves conjuntes, vale? Ho creixem una mica més i tot això, d'acord? Després de mesos d'assaig als 5 instituts, el projecte Enfaixa't acaba amb una actuació conjunta de tots els alumnes de secundària participants. Un acte final per a un projecte que aconsegueix descobrir el món casteller als joves de la ciutat. El projecte acaba amb una actuació aquí al local i bueno, participen des de la canalla que puja i fa els castells fins bueno, als familiars i amics i el claustre que també acudeix que ha estat amb aquest nen. I fer una actuació amb tots, principalment fer castells conjunts, val? Vull dir, assajats entre tots els instituts, i acabar amb uns pilars de cada colla i que quedessin allò perfectes. Després fer una festa amb els infants i tota la pesca i passar-nos-ho molt bé, vaja, que és el que hem vingut. Fruit d'això, hi ha un grupet de nanos dels que han participat en aquesta experiència que d'aquí a poc temps presentaran al Consell Escolar la petició de creació d'un grup d'una colla castellera d'aquí de l'Institut Nicolau. Ens acomiadem de les colles castelleres dels instituts de Terrassa amb ganes de veure com els joves d'avui continuen amb l'èxit dels Minyons.